Fa 25 anys va aparèixer un gran repte que va ser portar endavant a un institut d'educació secundària gràcies al gran esforç del Carles Barceló i l'Ajuntament de l'Hospitalet en aquell moment, juntament, suposo que amb un moviment de pares, van negociar amb el Departament d'Ensenyament que per cobrir les necessitats de l'entorn es creés un institut. Va ser un dia 1 que en un dels despatxos de l'antic Ajuntament jo mateixa feia les inscripcions de l'alumnat, no sabia quin professorat hi havia i de sobte van anar apareixent un a un i vam construir un petit claustre de 6 persones. La inauguració va ser també una miqueta especial a recordar. Va ser el dia 19 d'octubre de 1989. Per la tarda van venir uns delegats d'ensenyament i vam fer allà una mica de presentació a l'Associació de Pares amb l'Ajuntament, com sempre, a la nostra disposició. Vam fer un petit refrigeri i estan allà parlant i discutint i prenent una copa i tothom. També ens van avisar que a la central nuclear havia passat un accident. Els anys intermitjos, fins a la construcció de l'Institut Nou, va ser una mica complicat, sobretot organitzativament, a nivell d'horaris, perquè, clar, l'institut estava repartit entre uns barracons, teníem classes al que era el poliesportiu, en teníem encara l'antiga guarderia, i el professorat tenia que anar amunt i avall, els nois també, no va ser una època fàcil. Y pues seguimos con la labor que se había iniciado con anterioridad. Nos vimos, enfrascados en, sobre todo, dos cuestiones importantes, que fue la llegada de los alumnos de primero de eso, es decir, con 12 años, que no llegaron conmigo, pero había que preparar la llegada de esos alumnos, y a la vez la llegada con ellos de algo nuevo, que también fue la llegada de los maestros. Y la otra cosa que recuerdo fue la preparación del nuevo bachillerato de la Reforma. Nosotros éramos un instituto en ese sentido pionero. A l'hora d'iniciar el nostre mandat, el que vam trobar més, el que vam posar més interès i el vam centrar el nostre treball, bàsicament, va ser en tractar d'estructurar, de vertebrar l'activitat del centre, tant des de l'activitat purament acadèmica com l'activitat docent, les activitats escolars, inclús institucional. Vam tindre molta feina, evidentment, com tothom quan comença en una nova tasca. Bé, per poder portar a terme aquesta tasca vaig tindre la sort de comptar amb un gran equip directiu. És la decisió inicial que has de prendre quan dius vull ser director i també la decisió final, quan decideixes no vull ser més director. Jo del període que vaig estar, el que canviaria és el període mateix en el que vaig estar. M'explico. Si estàs en un període en què hi ha de recursos per a tots, es poden portar moltes iniciatives. Si estàs en un període de vaques flaques com ara, saps que aquestes iniciatives ja no les pots tirar endavant. El període que em va tocar és un període que vam començar moltes iniciatives i després van vindre les vaques flaques. L'Educat 1 per 1 va ser una iniciativa que realment ens va portar molta feina, una iniciativa que potser no es va fer en les millors condicions, però una iniciativa que va demostrar que el nostre institut podia perfectament tirar endavant una iniciativa d'aquest tipus. També va ser molt significatiu l'inici de la participació al programa Escoles Verdes, un programa que ha il·lusionat el professorat, a pares, a alumnes, un programa que ha portat molta projecció del centre a l'exterior
i que configura un element important per la cultura de l'institut. De vivències se'n tenen moltes. Les vivències van lligades a les emocions. A vegades, sobretot la il·lusió de representar el centre. També a vegades el fet d'haver-te de sentir fort per negociar en determinades situacions a l'avantatge per l'institut. Totes aquestes experiències m'han enriquit com a persona, m'han enriquit fins al punt que porto un record i un bagatge en mi, allà on vaig pel món. Aquel año, de aquel curso, no cambiaría absolutamente nada. Es decir, que, claro, que me gustó, y supuso para mí, digamos, una gran realización personal. El record que tinc és el fet d'haver acabat el mandat i haver una mica també el reconeixement per part dels meus companys. L'emoció de ser un equip que treballava conjuntament, la sensació de que tots anem a una per aconseguir un objectiu. Així pel cap em passen moltes jornades culturals, em passa pel cap un curs de cuina, una competició de cuina, el rap de l'institut. Y organizamos una fiesta al final de curso, con cena para tanto profesores, alumnos, padres, con el objetivo de recaudar fondos para el viaje siguiente, final del curso. Y bueno, la fiesta resultó muy bien, todo resultó muy bien, pero los beneficios fueron los extensos o ninguno. Sobretot el que recordo quan estic en aquesta sala és sobretot veure quan entraven els nois que éreu petits, que teníeu 12 anys aquí en aquesta sala, i després cada any anàvem repetint una sèrie de rutines, de reunions, però sobretot el que recordo amb molt de carinyo doncs són els últims dies quan la gent s'ha fet aquí l'acte de comiat de les diferents promocions, en la qual veies que aquella canalla que havien entrat això, amb una mica de respecte, que eren els petits que entraven a l'institut, doncs sortien per aquesta porta una mica com a persones ja fetes. Va arribar la primera graduació de formació professional, de rama administrativa i comercial, que realment ens va fer molta il·lusió. I també va arribar el primer, el primer grup que va acabar amb tot el batxillerat. Podia de goig de veure que la gent marxava amb unes capacitats que tu humilment havies contribuït a donar-los. Els nois se'n recordaran que amb una llibreteta petita vaig apuntar les aspiracions de cadascú, on voldrien arribar a la vida, què és el que voldrien arribar a estudiar i fer. Estic tot segur que ens en sortireu davant, perquè el bagatge que et diu atresorat aquí a l'institut segurament que us pot donar ales per admetre qualsevol dels reptes que vosaltres vulgueu tindre en el futur immediat. I que quan anéssiu allí interessa, doncs poguéssiu dir de la veu ben alta, la cara ben alta, i així que fos un centre públic, educatiu, d'un petit poble, d'un petit municipi, que és l'Hospitalet. Les hores que passes en un institut amb els teus alumnes és al final, poquet a poquet, et vas engreixant com si fossin part també una mica de la teva família. Sobretot aquells moments que comptes amb la complicitat de molts professors, d'alumnes, per tirar endavant determinades iniciatives, són potser els més gratificants. Han sido muchas horas juntos con los profesores y por lo tanto me gustaría que estos actos les llegasen, que les alcanzasen de alguna forma. La fiesta de 25 años no es solamente la fiesta de los profesores, sino que es la fiesta también de los alumnos que han convivido con nosotros. I tots guardem un molt bon record i que esperem que aquests els acompanyin per sempre. Formidable! Formidable! Tu étais formidable, j'étais formidable.